nosaltres, bueno, hem sigut professionals del futbol i, bueno, nosaltres quan vam començar a jugar a futoc, per nosaltres era un propi joc, vull dir, no sabíem què era pel futbol. Vam anar caminant amb la pilota i en aquell moment vam veure una taula de ping-pong. I, bueno, al principi vam jugar passant tota la taula i després vam dir als dos, bueno, doncs posa't tu aquí i jo aquí i anem a veure aviam si aguantem botant la pilota sobre la taula de ping-pong. Volem que el futoc sigui un esport de carrer, que avui en dia s'ha perdut. Nosaltres érem jugadors de sortíem al carrer a jugar a l'hora del pati i això s'ha perdut bastant. En la seva precisió, en la seva sensibilitat, en la seva concentració tècnica, doncs els jugadors milloren. Sobretot en futbol ho hem vist molt i amb els jugadors del primer equip també ho hem vist. La verdad que me gusta mucho, ¿no? Y sobre todo en el vestuario ha entrado muy bien, ¿no? Porque siempre antes de entrenar y después de entrenar nos quedamos siempre media horita con entrenamiento jugando a futbol competitivo. Está muy bien porque hay piques entre los compañeros, a ver qui és millor, a ver qui és pitjor. I a part va bé per millorar la tècnica i per sortir calent a entrenar. O sigui, al final juguem al futbol tots els dies pel matí, abans d'entrenar, abans de qualsevol partit que juguéssim. El nostre calentament antes de sortir al camp és sempre jugar a futbol. Sí, tècnicament ajuda bastante, sobretot bueno, a mi particularment, que quan jugamos en pareja pues, remato mucho de cabeza i me ha ajudado a mejorar mi remate de cabeza, ¿no? Quique también me dice mucho que gran parte de los goles que he marcado ha sido gracias a la mesa. La veritat que al principi costa una mica, fins que li agafes el tranquillo, però solen jugar molt abans d'entrenar, serveix molt per calentar i després també millores tècnicament, sols millorar.